això del que va passar. Bueno, la nit de dimarts a la nit, hi ha hagut moltes informacions, hi ha hagut molts comentaris, xarxes socials, quina valoració se fa des de l'Ajuntament. La valoració que fem des de l'Ajuntament de lo que va passar a vespre de Sant Agustí, evidentment no pot ser positiva quan en el moment que hi ha qualsevol acte vandàlic, quan hi ha una desproporció de les festes o hi ha una falta de civisme, creiem que més que desmesurada. Nosaltres hem demanat disculpes públicament i no molta gent de greu torni a fer, no compartim que aquesta sigui la manera de fer el dia de Sant Agustí, i tot i que els nostres esforços perquè l'endemà estigui net, perquè les coses de seguretat puguin venir i mos puguin recolzar i puguin evitar al màxim, veiem que la capacitat per controlar això mos supera. I per tant, hem de prendre una mesura per reduir la intensitat d'aquesta festa, i un pic va reduir la intensitat, llavors probablement serà el moment de pensar quina ha de ser la festa de Sant Agustí. Ara crec que el pensament ha de ser com reduïm la intensitat d'aquesta festa. Llavors segurament molt sortirà com volem que sigui la festa de Sant Agustí. Molta gent té clar que la festa de Sant Agustí i el cos o de qualsevol manera a les dues acaba. El problema és, diguem, hora baixa, vespre. Vull dir que molta gent mescla, i crec que s'ha quedat molt clar que no és aquesta mescla. Efectivament. Va ser molt guapa, va ser una festa molt falanitxera, i que la cosa es va desbaratar a les 5 o les 5 de l'hora baixa. Totalment d'acord. Amb això ho compartesc en el 100%. La festa des de matí és una festa reivindicativa, és una festa molt falanitxera, molt arrelada dins el dia de Sant Agustí, i que no va dur cap problema ni un. De fet, les mesures preventives per dematins són mínimes. És a dir, tenim una mesura puntual pel moment de la ballada davant del convent, i perquè, com sabeu, fa anys va tenir una situació molt complicada i obliga a tenir un reforç especial, però sense cap intervenció, sense cap problema. El problema és que a partir de les 6 de l'hora baixa no tenim capacitat, ni crec que en tinguem mai, per assumir el que ve de fora. Per això aquest problema no és d'ara, vull dir, aquest problema ve ja de l'anterior legislatura, bé, o sigui, aquesta festa ja ve de rei. No hi podria haver un pacte, diguem, amb tots els partits polítics de dir què feim tots, perquè clar, en ordre de dir no, uns ho farem, no, vull dir, aquesta festa fa més de 4 anys que se fa, vull dir, no hi hauria com per seure-se i fer un pacte d'estat falanitxer a veure què se fa a aquesta hora baixa vespre. Probablement sigui la millor forma. És vera que nosaltres, quan començàrem en tota la il·lusió i en totes les ganes de poder mantenir i millorar, i quan deim millorar volen dir reduir perills, reduir coses, els esforços que s'han fet han estat importants, el cost que suposa l'Ajuntament és important, però tot i així veiem que no, que aquestes, és a dir, tenim dos temes que hem de separar. Els actes vandalismes que se van produir són una mínima part. Estem parlant de que a la ronda que hi pogués haver unes 12.000 persones. Dins aquestes 12.000 persones hem tenim un petit grup que mos ha d'espanyar al vespre, mos ha de sortir. Però és una quantitat tan petita de gent que muntem per aturar 10 persones de 12.000. Com els trobem en aquestes 10 persones dins 12.000? Perquè per aturar no eren més. Ahir va haver tres bregues que se varen identificar.
És a dir, les bregues, per desgràcia, quan hi ha una acumulació d'aquesta gent, no se poden aturar. Se poden resoldre aviat i identificar els que les han produïdes. Com etílits. És a veure, han tingut com etílits. Que s'han atesos, que s'han resolt, que s'han identificat els menors, que hi ha un policia i tutors que faran feina per posar en coneixement dels pares de que els fills de 15 anys, quan agafen un bus el dia de Sant Agustí, han de saber on van. Perquè no podem tenir ment a quants d'aquells 12.000 menors. No els poden tenir ment a tots. Els poden posar Creu Roja, poden posar Protecció Civil, poden posar policies tutors, poden posar policies perquè no entrin sense beguda. Però quina mesura aguanta això? És que no ho sabem. Exactes incivisme, és a dir, les pixarades en els carrers, les vomitades, tot això. L'han repetit per activa, per passiva, els banyos. És que ja només falta que estiguin aferrats a les barres perquè estiguin més visibles. I així tot, la gent no pot aportar aquest respecte pels ciutadans, que és bàsicament el que li demanem perquè pugui venir a la festa. És que no els demanem gaire cosa més. I això és el plantejament que hi ha que fer. Més felanit, han de reduir. Més felanit no són ni municipis, és el mateix problema. No. Vull dir que són molt de pobles, s'altre m'han dit de per Maria Cineva, però vull dir, això no hauria una cosa que tots aquests municipis, diguem, afectats per això, poguessin fer, no sé, una no sé què, però vull dir, una normativa, vull dir, perquè clar, no és un problema d'Homer de Felanit, vull dir... Les fàcils solucions ja estan aplicades. Les festes populars tenen, el darrer any s'ha dit que la joventut s'organitza molt aviat a través de WhatsApp, xarxes socials, en un moment són 50 i tenen un autocar. Això ha facilitat que el transport venguin gent de tot arreu. I de fet hi ha tours coneguts, que joves van dur per tot, nosaltres també, els nostres joves evidentment, van a altres pobles a fer la festa. Això és un cúmul que a més ha coincidit que les festes tradicionals més populars hi hagi diverses festes superposades. Hi ha la festa més tradicional, que aquí tenim el temple des de matí, que pràcticament s'hi ha incidents, la gent se comporta, la gent de poble, i després hi ha, com a petit d'altres pobles, s'invasió a lo millor de molta més gent, i clar, amb més gent ve, els problemes se multipliquen. Passa a Ciutadella, passa a Cineu, passa a tot a Manacor, a Nanciment, passa per tot. Clar, fins al moment la cridada d'atenció en aquesta gent era de que per favor se comportessin tal i qual. Fins ara no ha funcionat, funciona molt pallats. Les solucions que cada poble s'han enxerrat qualque vegada a nivell municipal, diferents regidors que ens hem anat reunint i qualque reunió que hem fet, sobretot de cada any passat, a veure quines solucions se donaven. Clar, cada poble després té la seva singularitat. Hi ha pobles que tenen molt bon fet en cap municipi, per tant, limiten l'entrada de la gent. Felanitx, no, en aquest sentit, no tenim tan fàcil perquè tenim molt d'accessos i és impossible posar gent a cada banda. Cada poble ha d'anar a cercar la seva, un poc la seva solució, perquè la solució de crida, de publicitat, de reforçar el millor sistema de seguretat i de sanitat i això, ho han fet tots els municipis i no han funcionat. I la gent segueix a veure una llau. I després cada poble obre el seu d'això de reflexió i després fa unes decisions. Nosaltres a Felanitx, la veritat, per la gent que hi havia, el que ha comentat en Val, el número d'incidents per la gent que hi havia, varen ser greus, els veïnats estan molt afectats, però bueno, relativament pocs. Així tot, sí que consideram que s'ha d'obrir per tirar d'un període de reflexió. Convidem evidentment en altres partits. L'any passat ja vam intentar reunir una sèrie d'associacions, però probablement el dia Sant Agustí a menys que en fem, i jo crec que s'ha de mirar de ser el millor, més contundents de cada any que ve. Jo crec que és la percepció que general, però bueno, ja se veurà les pròximes setmanes que podem arribar a fer. Bé, mos trobem ara en un any electoral, vull dir, però tens saber d'aquí l'any que ve com estarà format el consistori, vull dir, crec que seria un bon moment perquè tots els partits, vull dir, presentassin aquí un dia de dimem,
nosaltres farem això, som això i aquí arribarem. Vull dir, crec que seria un bon moment per, diguem, és una bona fita. Per, sí, l'any que ve és un altre equip de com, l'any que ve estem allà. Ah, sí, depèn de què ho quedi. De manera, després... Són Xisco. Xisco, sí. Ah, no, vull dir que aquesta voluntat dels de partits que ara estan governant l'Ajuntament és ferma i és comú entre els tres. Clar que sí que ens agradaria que la resta de partits, en aquest cas el Partit Popular, també se sumés en aquest plantejament, perquè vull dir, com bé ha dit el Bala i en Pere, el problema és comú, és de tots. És un problema dels falanitxers i l'hem de resoldre els falanitxers. Home, se corre risc, com en molts altres pobles, però Falanitx és un d'ells, de que aquestes festes puguin morir d'èxit. No? D'èxit, ja, me referent sí. D'acceptació de la gent. Se parla d'un període de reflexió i tal, però quines mesures se poden prendre que hi eren, és a dir, quan se parla d'un període de reflexió, en què ens referim exactament? A un replantejament de la festa, a un replantejament organitzatiu? Sí, ja crec que l'anàlisi... Ja crec que l'anàlisi, tothom està d'acord, de que hi ha dos Sant Agustins, hi ha el Sant Agustí més tradicional, que passa sense aquest tipus d'incident, i després hi ha Sant Agustí de la gran massificació. Per tant, a nivell personal, jo crec que les solucions són bastant evidents i, bé, evidents en el sentit de que no ens quedarà més remei a partir d'ara de que potser anar per un sentit de ser més estrictes o de prohibir segons quin tipus d'activitat o d'activitat, però bueno, això ja llavors dic, és una cosa que no m'ho deixa molt més marge que aquest això. Sempre tinguent aquest anàlisi de que existeixen diferents festes, diferents nivells de festes a nivell de Sant Agustí. Però bueno, llavors dic, s'obrirà un període, ara mirarem com ho podem donar, l'Ajuntament també podria organitzar o no organitzar, o deixar de fer, vull dir, hi ha diferents... diferents accions que poden fer a nivell de consistori. Però bueno, ja se veurà. Jo voldria plantejar tres coses. Una d'elles és que tots conteu xerrat, teniu minimitzat la quantitat de la gent que hi va participar i que realment, si ho mires per percentatge, és una quantitat ridícula, però s'afecta i és mal que ha fet tota la nit a nivell de totes les informacions que ha sortit. Creu, estem en un any electoral aquí on podria tenir conseqüències, no sé si això ho valorat o no. Sí. Això per una banda. Segona, jo voldria demanar a veure quina necessitat té Falanitx de fer aquest agustí amb 12.000 persones. Crec que hi ha poques respostes que puguin dir que això és positiu, vull dir. I per una altra banda, hi ha una cosa que a mi m'ha cridat l'atenció i és que Falanitx, tu dius que hi ha com a 12 Sant Agustins, jo posaria que n'hi ha 3 de Sant Agustins, perquè una és la celebració de Sant Agustí, tradicionalment quan se feia, que me fa molta gràcia que la part, diríem, més important que tenia el poble de Falanitx, que era la celebració tradicional, se fan unes normes, fins i tot se va demanar que no s'aplaudís a dins l'Ajuntament, a dins l'estema d'escavallats i tot, i llavors, en canvi, el tema d'Escoso, que a mi m'apareix molt bé que facin espregó allà, però m'apareix impresentable el tema d'Espàlio i que les autoritats vos brindeu en aquesta història, m'apareix demencial. Crec que hi ha manera de reivindicar, crec que no ets a porta del convent de Sant Agustí o una festa de Sant Agustí que s'hagi de fer aquest carnaval que se va, perquè bé és un carnaval, i llavors el desgavell que hi ha sobre baixa. Vull dir, crec que aquí falta coherència a l'hora de tractar les coses, des del meu punt de vista. Sí, hi ha molt de nivell de festa, és clar. És així, és a dir, és una convivència de... I si continuéssim el debat, probablement arribaríem a la conclusió de que no són tres, sinó... 4, 5 o a lo millor 6 tipus de festa que comparteixen el dia de Sant Agustí. La reflexió i el canvi que s'ha de fer crec que ha de tocar a totes aquestes parts de les festes. Hi ha una part molt cultural, hi ha una part més reivindicativa. Jo estic ben segur que aquesta part ben reivindicativa també apostaria, reforçaria un canvi de model,
ara? Quin és ara mateix que s'ha de fer? Bueno, el fet d'Espàlio té una, és molt peculiar, però és una part més, és una part més d'aquesta festa. Crec que el problema serio ara mateix el tenim a sort baixa i en tot cas, jo diria que tota la part de la festa que passes de matí, si hi ha algo que crec que passaria és que recolzarien és que la festa de Sant Agustí se convertís en una altra cosa. Home, és que hi ha imatges, cal, vull dir,